Amb el missatge Sang Tornem-hi, el Banc de Sang i Teixits ha impulsat una campanya per aconseguir incrementar les donacions aquest mes de setembre. El retorn de les vacances és sempre complicat per al Banc de Sang. De fet, el juliol i l'agost han baixat un 30% les donacions i això significa, per tant, que les reserves han disminuït. Avui a Montornès, tot aprofitant la festa major, s'ha fet una capta on s'han fregat els 200 donants. Qui no ho ha pogut fer avui a Montornès podrà fer-ho a Martorelles aquest dijous. A la porta, membres de l'associació Palau del Manlà han resolt els dubtes a totes les persones que han vingut a donar sang. Aquesta capta és una de les que aconsegueix més donants, ja que s'inclou dins de la batalla de penyes de la Festa Major. De fet, gràcies a iniciatives com aquesta s'ha aconseguit implicar molts joves i des del Banc de Sang valoren molt positivament la participació de les entitats. El 2006 van ser les primeres campanyes de donació de sang en el que és a l'entorn de les festes majors aquí al Vallès Oriental i la veritat és que han arrossegat molta gent jove i és molt important que aquest punt solidari sigui com un repte humà en el que la gent que potser no s'havia plantejat el que tu dius o que està una miqueta indecisa, doncs digués, vinga, aquesta vegada sí i aquesta vegada dono sang. Bueno, yo empecé a donar sangre a raíz de la enfermedad de mi marido, fue cuando se me despertó, y aproveché, lo siento mucho, Montornès, perdoneu-me, fue la fiesta mayor de Mollet, con Murats y Turrats, y ahí me lancé y bueno, cada vez que puedo, pues si ahora sirve para mi pueblo actual, pues endavant. Un cop s'ha fet la donació, abans de marxar, tothom qui ho vulgui pot dipositar el seu punt solidari per una de les dues penyes, per Anton o Bartomeus. Fins diumenge no se sabrà qui ha estat el guanyador d'aquesta prova, que és la primera de la batalla. La gent vota per al que més li agrada. Hi ha gent que, per exemple, si no és del poble, doncs no coneix la història, llavors se l'explica una mica i llavors la gent vota. Deixant de banda el vessant competitiu, tothom és molt conscient que tothom guanya donant sang. Al final, en cualquier momento, cualquier persona no sabe nunca en qué momento puede necesitar un poquito de sangre de otro. Des del Banc de Sang recorden que són necessàries més de 1.000 donacions diàries i que tothom qui tingui entre 18 i 70 anys i pesi més de 50 quilos pot ser donant.